Accedim al web de Labora i cliquem en accés.labora. Una vegada dins, polsem en Accedir. Introduïm el nostre DNI o NIE i el nostre PIN. Si no tenim el nostre PIN, podem polsar sobre "Ha oblidat el seu PIN" i rebrem un nou permissatge de test. Polsem a Entrar. Dins de .labora, cliquem sobre la icona d'usuari. Dins del menú desplegable, seleccionem Canviar PIN. En la pantalla que s'obri, escrivim el nostre PIN actual i teclegem 2 vegades el PIN que volem. El nou PIN ha de tindre mínim 5 xifres. Finalment, cliquem sobre Canviar PIN.